Arriben els desastres amb l'Elisenda Pineda. Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Biodiversitat, biodiversitat i biodiversitat. Que ho sabia que tu podries. Qui millor que Elisenda Pineda, aquest terremoto Terremoto tu! del micròfon. No faltis, faltona. No, home, això ho he dit. Perquè hi hagi una del Corcón no vol dir que totes siguem iguals. Això tens tota la raó del món. Som-hi, doncs aquesta setmana també va plena i molt forta. Sí, d'horòscops. Aviam, Albert, posa'm la sintonia aquesta com de misteri i de por i d'agárrate los machos. Va, comencem. Per àrees. Aquesta setmana no et sentiràs còmode amb certes persones i tendiràs a trencar relacions personals com si no hi hagués un demà. Sabem que ets molt impulsiu, amic Àries, però hauràs d'anar alerta amb això. És molt probable que engeguis algú a dida i després t'emperadeixis tot tu. És a dir, que si has de fer fora els teus fills de casa, pensa que el dia de demà potser els hauràs de menester perquè et paguin l'asil, perquè tothom és conegut que als Àries els agraden els asils d'alto standing. Són el morro fi, aquestes cuques, sí. A la feina tampoc no estan les coses com per tocar les castanyoles. Hauràs d'anar amb peus de plom amb el que dius, perquè els teus companys comencen a estafar-se de tu, A veure si t'esperaran a la sortida i et fotran la vaca. Elisabet, tu t'han fet la vaca alguna vegada a la vida? Fer la vaca? Sí. No. Home, és agafar una persona, obrir-li les cames i que estampar-la contra un fanal. No ho has vist mai, això? No? Doncs ves al tanto com si farà la vaca tu, Bé, què n'hem de treure de tot això, amic Àries? Que si més no tindràs una salut de ferro. No et voldrà ningú, ni tan sols els encostipats. Va. Taure. Amic Taure, amb la parella esteu fatal. Com dirien en castellà, ets el perro de l'hortelano que ni comes ni dejes comer. Vigila que hi ha Pere Renomi és Taure, Doncs mira, escolta bé, Pere, que ho tens fatal. Vols deixar que la teva parella respiri una mica, que estàs tot el dia amb el nyic-nyic, que sembles una mosca collonera? Sí, aquesta espècie també la coneix molt bé el Pere. Que sí? Ara, tu que no se't diguis res, Doncs mira el que tens. Un drama a casa tens, Pere, un drama. Que ni els amics no volen quedar amb tu de pesat que ets tot el dia amb la llagrimeta, Doncs separa't i deixa de donar la tabarra. Dit això, t'hem de donar una bona notícia, Pere? Ets l'horòscop de la sort aquesta setmana i això es veurà reflectit en temes econòmics. Si feia temps que et volies comprar una casa, un cotxe i un iat per navegar Allende los mares, per anar a Menorca, per exemple, fes-ho. Sí, escolleix que tindràs un cop de sort i que et refaràs ràpidament. Potser la palma un familiar teu, que és Àries, aquell que teniu en una asilo d'alto standing, i us deixa una herència del 1000. Mai se sap que et pot caure del cel, fill meu, i mai millor dit. Una vaca, una motxa. Sí, una motxa. Sí que estàs potxa. Anem als bessons. Amic bessons, amic petós. Aquesta setmana hauràs de vigilar molt on poses els peus. Hem sabut que una mala caiguda et ronda i que és molt probable que facis la croqueta pel carrer Major del teu poble. Que no hi ha cosa més ridícula que deixar-se la pinyata a terra i que et vegi tothom. És llastimós. Si has de caure i t'ha de veure tothom, almenys fes-te mal de veritat i perd el coneixement. T'estalviaràs adonar-te que has fet el ridícul i no riurà ningú. O sí, que hi ha gent que té molt mal fondo. Si sobrevius a la caiguda hauràs de posar una mica de seny en l'amor. No sempre el que diu el cor és el que més ens convé. Has de pensar bé les coses abans de fer-les. Amagar la taca de pintallavis al coll de la camisa, la factura de l'hotel, eliminar el perfum de dona i controlar que no portis enganxat un cabell ros i llarg a l'americana. Cert. Cranc. Cranc. Ho dic perquè l'Elisabet és rossa i punta els cabells llargs. Ai, Pere, no t'acostis, va, fuig. Sí. Que és coixina. Cranc, estàs més avorrit que Borja Thyssen en una biblioteca. Salut, estàs com una rosa. De moment no veiem que t'hagi de passar res, ni que tinguis cap malaltia, ni res de res, llevat d'un repeló maltret que potser que se't faci un volta dins. Mira, això, Elisabet, és una cosa que emprenya més que una febrada d'una setmana, Jo quan m'emprenyo amb algú li desitjo amb tota la meva mala bava. Així se't foti un volta dits que estiguis rabiant 3 setmanes seguides i que se t'infecti. Un volta dits fa mal, això. Molt. Vas fent amb el treball xinutxano, no ets d'estressar-te massa. En temes econòmics estaràs una mica com tothom. Poca cosa a la butxaca, però per què m'has posat aquesta música ràpida? Que encara la biodiversitat Pineda encara Bueno, doncs això, és igual. Lleó, va. Això m'interessa, calla. Lleó, que arriba a Nayala i li pots dir a ella directament, Ets lleona. Ui, doncs nena, corre. t'aconsellem que comencis a agafar bons hàbits saludables i et llevis cada dia una estoneta abans per anar a caminar. La teva circulació t'ho agrairà i el teu colesterol també. Ves al metge que et faci una analítica i que es prengui un Valium abans de veure'n els resultats. I tu, Pineda, també, Sí, perquè la cosa... Estàs molt tonta avui, perquè la cosa sembla una olla a pressió a punt de rebentar. Però quan surt a caminar m'he de posar aquesta música de fons per anar sempre, més de pressa. cada dia. Qualsevol dia fots un pet com un aglà. Però no pateixis, Anna, que abans de fer un bon estocat a la paret lligaràs tant que no t'ho creuràs ni tu. Sí, amics, aquesta setmana els lleons estan més lleons que mai i les lleones també. Es coneix que tenen la libido pels núvols i que van com gossos al mes de maig. Vinga, fregats a I només els falta fer un tastet aquí de vi. Claro. No em falta, no. Ja se l'ha fotut. Sí. Ara venint cap a la ràdio me n'he trobat 3 o 4 per aquí per la Diagonal que s'estaven fregant. Això els bessons, però i els crancs? No, els lleó. Ai, on estava mai? Els Verge. Els Verge. Amic Verge, pots estar molt content per moltes raons. Estàs a punt de rebre bones notícies que tenen a veure amb el camp professional. Tindràs feina i diners. Però si pensaves que aquesta era l'única bona notícia que teníem per tu, amic Verge, ja vas errat, perquè a la que ve ara t'haurà d'agafar assegut o asseguda. Alhora! Tindràs una vigorositat sexual fora del normal, com els lleons. Vinga, tots calents. Un escalfor d'entrecús digne d'admirar. Aniràs fregant-te per les cantonades com la Bàrbara Rey, que últimament va alta.
Faràs goig de veure. Aprofita-ho, no sé, posa-t'hi una dinamo i podràs anar amb bici de nit, endotllar-t'hi la tele, la ràdio, que aquesta energia no es perdi per l'univers. Balança. Bon moment per allunyar-se de les responsabilitats diàries, desconnectar, relaxar-se, passar-s'ho bé. El que vindrien a ser unes vacances merescudes, Balança. Cal que t'apropis als amics, que els escoltis, que els cuidis, que paguis una ronda de tant en tant, que en fa cap mal. Si tens parella, faràs el possible per trencar la monotonia. Biodiversitat. Monotonia, sí. I la rutina que us tenen esclavitzats. Per aquests casos aconsello disfressar-se d'Eduard Ponset anunciant pa de motlla. Potser no acabeu rebregant, però uns riures els feu segur. El doble horneado. No sé què passa, que hem parlat més de Ponset i el seu pa de motlla que res aquest estiu. Què dius ara? Sí, passem a l'escorpí. Vinga, pobres escorpis. Ai, quin drama, fills meus. No la posem pas dreta, no. Si tens pensat marxar fora aquests dies i fer un petit viatge, vés amb peus de plom. No te'n refies ni de la teva ombra, que tu ets molt d'anar amb qualsevol. I això no sempre és enriquidor. Tingues sempre la cartera a la vista, que es coneix que hi ha gent que es dedica a identificar el guiri i a fotre els quartos. I el Sagitari què, va? La lluna tindrà projecció en el teu signe. Això farà que tinguis un paper protagonista en l'àmbit familiar. Tindràs un augment de la popularitat i seràs el centre d'atenció. Ara no et creixis i sortis de casa teva vestit de vedet del Molino, que no em voldria imaginar un Sagitari pelut amb tapamugrons i tanga de llentions. S'han vist coses pitjors, La Duquesa d'Alba, per exemple, que no siguis Sagitari. Ojo! Ai, que no rebi, pobreta. Sí. Escolta, i els Capricorni? Doncs mira, hauries de parlar amb un dietista perquè t'aconsellés sobre quin tipus d'aliments són els que et van millor. El teu estómac porta massa temps malament i la gent que tens al voltant ho pateix de manera considerable. Aquests pets que et cremen l'ullera no són normals, amic Capricorni. Evita la ceba per sopar. En temes econòmics t'hem de renyar una mica perquè tot t'ho gastes i en l'amor ho tens bé i malament, Serà millor que la teva parella i tu us distancieu una temporada perquè si realment us estimeu us heu de trobar a faltar que els veïns estan fets els nassos de sentir-vos i un dia d'aquests us fotran el salt de tot drap i us haureu de menjar els esgarips de l'Esteban. Ai, com els Aquari. Els Aquari. Estàs una mica com tots, però especialment aquesta setmana estaràs indecís. És un problema la indecisió a l'estiu, Manguitos, burbujita, platja, piscina, tanca calces... Paella, fideuà. Exacte. Abans que t'exploti el cap i fem un escampall de cervell, hi haurà terceres persones que decidiran per tu, però que no sigui la teva parella, que et quedaràs més sol, que roba el cava al mes d'agost, i ja ho tens. Que arribem al meu, peixos. És un bon moment per triomfar en el camp professional, Elisabet. Si ja tens feina, és molt possible que t'ascendeixin. No ascendir, no, però... Corbata, que et posin corbata. I si no en tens, aprofita els teus contactes. És molt possible que t'ajudin. I si no, truca'ls també, nena, que fa temps que té les amistats abandonades. I torna els CDs i els DVDs, que tot t'ho quedes, també. Tot t'ho quedes, home. I quan acabes de trillar, que això t'interessa, i de rebregar amb persones que et facin per això, que hem de dir-te que ho tindràs bé, que acabaràs fent la croqueta entre llençols amb algú que coneixes de fa molt temps, No s'hi val família. Família no, cosins germans, a partir de cosins germans ja s'hi val. Vale, molt bé. I l'ofiuc? S'ha de fer ben a poc. És aconsellable punxar-lo amb una forquilla perquè es cogui bé per dins, se'l pebrà a l'últim moment i servir acompanyat d'amanida i patates fregides. Perdó? Sí, es coneix que les ganguetes catalanes l'ofiuc surt molt, el demanen l'ofiuc. Què et sembla? És que no tinc ni idea de l'ofiuc. És un plat, és una pita d'aquestes. Tu sí que ets una pita, tu sí que et piten pel carrer. Senyora Pita, Pineda, que hi ha moltes Pinedes a Menorca també. Pitonisa Pita, necessito que em digui un número entre l'1 i el 112. El 112. El 112, doncs mira, el 112 és el Javier, que ens ha escrit per dir-nos que ell intenta estalviar agafant ofertes d'última hora. Molt bé. Ningú ens ha dit que vagi a compartir el sofà pels llocs, per aquests mons de Déu, Ningú. Molt bé. Esperem que a partir d'avui, que ho hem explicat. A partir d'avui, sí, no? Couchsurfing, la gent ho faci una mica més. Després d'aquest cap de setmana al Vilar Rural de Cardona, això i mateix. l'Elisenda saps una cosa, Anna, que sap com guanyar la loteria. Ho sé, però avui no us ho diré. Sí, té un conjur que ens l'ha d'explicar. M'estan venint tants insults al cap ara mateix que més vol que no en digui cap. Em vols faltar? Sí. Però a mi, personalment... Que no perquè el saps i no el dius. No, però potser el dic la setmana que ve si us porteu bé. Sí, una pisteta? Cal anar a un cementiri. Amb això t'ho dic tot. Amb un cementer no, Amb un cementiri. Setanters, molt bé. Cementers bé? Biodiversitats? Des de les 4. És que sort que anem a les universitats, O no, A les i diverses universitats. No, doncs gràcies a Elisenda Pineda. Anotem, el conjur. Sí, per la setmana vinent. La resta, sí, ja també l'hem interioritzat. Però el conjur és per guanyar la loteria o és... Tot el que tu juguis, tu estàs reclamant més temps, no?, de cara a la setmana que ve. Totalment. Escolta, xata, mira el Gamper, a veure si guanya el Barça. I demà, més Factor Estiu a les 4 de la tarda. Xica, petons i ràdio. Gràcies, nois.